Román. Té la paraula. Bé, molt bon dia. Moltes gràcies per la invitació i felicitats per aquestes jornades de formació, perquè són també símptoma de que s'estem posant a fer els deures i, per tant, el que toca no només era fer lleis, sinó ara també canviar mentalitats. I per canviar mentalitats cal formar-les. Jo voldria molt breument exposar quatre idees. La primera és que pensem perquè tenim problemes, aquesta és la meva noció pragmatista de l'ètica, pensem perquè tenim problemes i, per tant, quin és el context en el que estem. I només dos pincelades perquè ja sabem quin és el context, que és doncs, la manca de credibilitat, la desafecció. I quin és el context i quin és el propòsit de fer aquest tipus de formació per entomar a les problemàtiques. En un segon punt voldria abordar la dificultat i els obstacles, però des del punt de vista més filosòfic i ètic, no tant econòmics o sociològics, sinó més dificultats i obstacles des del punt de vista del pensament filosòfic i ètic. En un tercer moment voldria insistir en la proposta. Crec que la proposta és una qüestió de cultura i la cultura és una cosa que va per llarg i és una cultura de confiança i, per tant, és capa. I per això em va agradar el títol de donar peu, és començar a caminar sabent que no s'acabarà. És una qüestió contínuament d'anar refent i fent el que anem transitant. I la quarta i última idea és reivindicar el concepte de les polítiques del tenir cura. Però aquesta vegada no del tenir cura de la persona vulnerable i fràgil, aquesta vegada de les institucions. Em sembla que no hem sabut pensar una política del tenir cura de les nostres institucions democràtiques i això ho estem pagant. Però bueno, espero que serveixi d'aprenentatge. Començo, per tant, amb la primera idea del context i el propòsit. Bueno, el context, quin és el problema que tenim? Fonamentalment és que tot el que sigui oficial és motiu de sospita. El context és la desconfiança, és la desafecció i, a més, és creure que a cops de llei ho resoldrem. És important fer noves lleis perquè tenim noves problemàtiques, tenim nous drets, dret a la informació, tenim el deure de retiment de comptes i, per tant, no hi ha res a amagar. Però també hi ha el coneixement de, en el país de la picaresca, del lazarillo de Tormes, feta la llei, feta la trampa. Per tant, sabem que la llei era una condició necessària, però que no serà suficient. No serà suficient. Per crear aquesta cultura de la publicitat, cal pensar molt el marc teòric on inscrivim la cultura de la confiança, la cultura de la transparència i la cultura del cuidar. I aquí és on crec que és important pensar el marc teòric. Jo voldria aturar-me només en tres punts ara per pensar quina és la dificultat des del marc teòric i quins són els obstacles. Doncs em sembla que no hem entès, al meu parer, que l'ètica que necessitem en el segle XXI és una ètica cognitiva que necessita desconeixements, que no basta amb la bona voluntat. És una ètica que treballa amb dos conceptes cabdals que són complexitat i risc. No és una ètica, insisteixo, de mera voluntat, sinó de responsabilitat. I la responsabilitat és gestió de riscos. I el risc és probabilitat de dany i mesura preventiva per evitar-lo. I, per tant, significa també probabilitat d'errors, probabilitat de contradiccions. I estem pensant massa en una ètica de seguretat, de certesa, de ciència certa. L'ètica humana no te permet això. I, per tant, a vegades li estem exigint a l'ètica quelcom que ja és un problema, que no te ho podrà donar, perquè és que l'exigència ja ve viciada. Som humans i aprenem també històricament. Per tant, no és que necessàriament ens equivocarem a cosa feta, sinó que és possible que en el que en un moment vam considerar pels coneixements que teníem, pel context que teníem, que era la millor llei, el millor codi, passarà un temps i puguem dir, bueno, en això ho van encertar, en això no. Però demanar-li a l'ètica santedat és matar-la des del naixement. A part, els sants estan tots morts i has de demostrar miracles. I els humans i la política són de vius i no fan miracles, sinó que fan el que poden. I allò que diem, el que fa tot el que pot no està obligat a més. Hi ha un axioma ètic que diu, si haig de, puc. No puc, no haig de. I aquí està la reflexió sobre els límits del poder
i els límits de la responsabilitat i del poder del funcionari, del poder del polític de torn. Aquesta idea, per tant, d'una ètica molt més humana, també ha de pensar, per tant, una ètica que pensa sobre el poder i el no poder, per tant, una ètica que no només parla de la potència, sinó també del no poder, de la fragilitat i de la vulnerabilitat, també s'ha de completar amb, com a mínim, dos grans bones reflexions que ens venen bé aquí ara recordar-les. Una és ja molt coneguda en l'àmbit de la transparència, perquè tots els citem, que és la tesi de Hahn, H-A-N, de la societat de la transparència. En aquell breu escrit, molt sensatament, el d'origen coreà, professor alemany, Byung-Chul Han, ens adverteix de que quan una societat li dona per gestionar tant la transparència i recordar el principi kantià de que la publicitat d'una mesura és la condició de possibilitat de la seva correcció, això és el principi de la raó pública kantiana, Han diu, bueno, vigileu perquè hi ha un perill, i el perill és de caure en l'exhibicionisme i la pornografia de mostrar-ho tot. I el que posa de relleu és la manca de confiança i després un tema que va ser una conquesta del segle XX, o com a mínim des del XVIII, que és la privadesa i la intimitat i la confidencialitat. Hi ha aquí un problema bastant interessant, i és què és públic i què és privat, quan tota la discussió sobre el límit entre vida privada i vida pública està sent molt criticada. Entre altres coses, perquè des dels feministes dels anys 70, on es deia lo de personal, private is public, lo privat i lo personal també és públic. Per tant, ens toca pensar moltes coses perquè les línies, fronteres entre vida privada i vida pública, això interessa al públic, però no li hauria èticament d'interessar, perquè pertany a la privacitat, a la intimitat, i això no li interessa a ningú, i em sembla que li hauria d'interessar, perquè hi ha moltes coses en joc, són temes de reflexió, de què mereix presentar-se en públic i què no tant, perquè no és urgent. Junto això amb els límits. Caldrà establir prioritats, perquè de cop i volta no podrem fer tota la... Podem morir d'èxit, si de cop i volta tota la demanda de fer públic no donaríem a l'abast. Només amb una persona que sigui periodista de recerca te pot col·lapsar el dia. Ja és el cas, Per tant, per mi, gestionar els límits del nostre poder i gestionar criteris de què és prioritari, què estem deixant sense fer i què no estem deixant de fer i és ineficient, em sembla que és una reflexió d'ètica de la institució. I aquí després entrarem en el tema. Byung-Chul Han, per tant, ens adverteix de vigila amb no tenir el do de la discreció i el saber respectar la confidència i la confiança. En l'ètica aplicada que pot servir-nos de referent als que van davant per nosaltres com a zones de la bioètica, ells diuen, el pacient té dret a la veritat, sí, però matar a bocajarro en nom de la veritat també es pot fer, i el pacient no ve que el matem d'informació, sinó que li donem un diagnòstic i un. I ells diuen, tot el que li dic al pacient, ell té dret, però tot el que li dic és veritat, però la dosi de veritat la vaig donant conforme un, ell la va demanant, però també és capaç de pair-lo i després hi ha temes de l'arma de salut pública. Que a vegades he de vellar, de dir, bueno, ell no ho vol saber, ell no vol gestionar el seu tractament, però tenim problemes de salut pública. Es pot ajudar una mica a entendre la complexitat de què és un interès presentable i què és un interès impresentable. Però que els interessos de per si no són ni bons ni dolents, són inevitables. Conèixer és interès. Això de dir ser desinteressat, ser imparcial, s'ha pensat molt què vol dir ser imparcial. Tothom té interessos. La pregunta és què interès és presentable. I el hable no vol dir que de facto se presenta, perquè hi ha gent que presenta lo impresentable. El hable vol dir de legitimitat. I això necessitem establir una cultura de quins són els criteris ètics, per arran de cada cas anar pensant això sí, però encara no. Per què? Per la magnífica virtut pública de la prudència i la ineludible gestió política de la prudència, que és l'art de la contingència. Però hi ha un altre filòsof que voldria esmentar, que és Michel Foucault. Quan Michel Foucault, en els anys 80, comença a pensar tota la seva qüestió del vigilar i castigar, i pensa en la noció de biopolítica i el control sobre les vides i sobre les persones,
la idea era molt potent, no? Perquè era en nom d'un concepte de salut, en nom d'un concepte de normalitat, aquestes són les persones que fan bondat, que s'estan cuidant i que estan dintre de les morals i els hàbits correctes, i aquestes són les persones que s'ha de fer un tractament, s'ha de fer una teràpia perquè són perilloses, no? L'homosexualitat, que és bogeria, etcètera, etcètera. Magnífiques reflexions de Foucault que tornen a estar de moda per el concepte de biopolítica. Doncs bé, nosaltres no podem pensar d'esquenes a la biopolítica. El que passa és que ara la biopolítica s'ha girat a la pròpia institució que havia creat la biopolítica. Ara el que és controlat i castigat amb la desafecció i amb la manca de confiança és la pròpia institució política. És a dir, és un retruc de biopolítica. Ara és la ciutadania qui va veure que la institució li vigilava i el controlava i ara és ella qui la vol controlar i qui la vol vigilar. Però clar, quin era el problema? Control i vigilància són conceptes que creen cultura de la por, no precisament de la confiança. I per tant, són cultures que estan pensant ja malament, i quan un pensa malament, no sé si encertarà, però pensa doblement malament. Pensa malament dels altres i ja està viciat el seu pensament perquè pensaven perquè tenien problemes. Pensaven per a gestionar aquest problema, no per augmentar més problemes i tenir més raons per a desconfiar. Per això era molt important saber quina és la dificultat i els obstacles que tenim avui, i tenim un problema de marc teòric, de vigilar i castigar no és el marc teòric. Tampoc és el marc teòric ara dir-ho tot. Necessitem, per tant, una cultura, i això vol dir un caldo de cultiu i, per tant, un terreny en el que cal crear les condicions, la terra, i crear les condicions per a que sigui fructífera aquesta confiança que ens costarà bastant de generar, i els que es dediquem a la filosofia el que hem de fer és oferir un marc teòric. Em sembla que un marc teòric, i per tant la proposta d'una cultura ètica, hauria d'anar-hi per ser conscients de que necessitem noves lleis perquè són nous drets. Drets a la ciutadania a saber més que fins ara tenia i nous deures de les institucions de retre comptes a aquesta ciutadania. Insisteixo, sense caure en la infoxicació, que és una altra forma de conspiració del silenci. Una cosa és no dir i l'altra és inundar. Totes dues són conspiracions del silenci perquè col·lapses la capacitat de prendre atenció amb tanta informació. Per això, per mi, la importància de la prudència de la quantitat d'informació que donem i la capacitat de processar-la. És una qüestió, per tant, la cultura que involucra, com a mínim avui, tres dimensions. La legal, i per tant la llei, ja tenim ahir les noves lleis perquè tenim nous drets. Digue'm quin problema tens i et diré quin dret reivindicaràs i quina llei faràs. Ja està bé. Pensem perquè tenim problemes, tenim una llei i tenim nous drets i deures. Ho estem fent en la línia que legalment ens obliga a pensar el problema. Però segona, i aquí és on m'aturaré més, necessitem una dimensió ètica, però aquí és on crec jo que no l'estem encertant. I la dimensió ètica no només no l'estem encertant per allò que ja he dit, que estem pensant en una ètica massa, no sé si posthumana, però no humana, no sé si divina, però no humana, és a dir, una ètica que pretén tenir certeses a ciència certa i que no ha entès els quatre girs de l'ètica contemporània, que és important recordar-los. El gir hermenèutic, el gir lingüístic, el gir pragmatista i el gir aplicat. L'ètica contemporània ha après que no podem tenir unes normes vàlides per sempre. L'ètica hermenèutica ens ha fet entendre que tot és història. Des de Hegel ho vam entendre perfectament. Que som dinàmics, que tot canvia, i que estem condemnats a veure la història des de la perspectiva històrica que la nostra època i no una altra ens permet veure. Per tant, estem condemnats a la perspectiva. No ho veurem des de l'eternitat, subespècie eternitatis que deia Spinoza. No ho veurem des d'un espectador imparcial que està en una atalaia universal que allà ho veu tot. Aquesta és la visió de Déu. Nosaltres sempre ho veiem des del problema i des d'una mentalitat que és la d'aquella època i no pas una altra. Per tant, és una ètica humana, hermenèutica, vol dir que està condemnada a interpretar. I que tot és interpretació, però no totes les interpretacions són correctes. I quan tot és interpretació, caldrà discutir molt quina és la millor interpretació del problema.
I quan parlem d'interpretacions de perspectives I d'història, insisteixo, parlem de complexitat. No és fàcil. Però segona, és el gir pragmatista. Acota'm el problema I el poder que avui tens de gestionar aquest problema. No resoldràs tot el problema, però anem a començar a gestionar-lo. Per tant, acotem les possibilitats d'intervenció. No donem unes expectatives excessivament elevades perquè farem el que podrem, però acota a les possibilitats avui de pensar el problema I avui, en aquest termini, de resoldre'l. Per tant, prioritza què farem, què deixarem de fer, què deixarem per fer un any però no dos anys. Tercera, la ètica és també el gir lingüístic. Tot és una qüestió de llenguatge. No me canvies les paraules, no me canvies els noms I continuarem fent el mateix. Les paraules són importants qüestions de coses. La mentalitat també, pensem en raonant I, per tant, lingüísticament. Que aparegui nou vocabulari, ja m'agrada que de cop I volta aparegui llei de transparència, que la paraula publicitat no fos només un vocabulari filosòfic que llegíem Kant tenien molt clar, sinó que comencés a convertir-se en una qüestió de cultura. Per tant, és molt important pensar molt bé les paraules. Tot allò de políticament correcte, que no sigui un tema de només d'eufemismes I de bromes, sinó pren-nos seriosament que el llenguatge estructura el pensament. Que el llenguatge estructura el pensament. I l'última és l'ètica aplicada. I l'ètica aplicada vol dir moltes coses. Vol dir que s'aplica, és a dir, que fa bondat. Però com una, si em permeteu, bona nena aplicada, fa el que pot. I per tant, s'aplica vol dir que fa agenda, que planifica, I que no va sobre la marxa I que amb la bona voluntat li basta. A més, aquesta ètica no és només l'ètica personal ni és només l'ètica professional, que són, em temo, l'altre error que hem comès a l'hora de pensar l'ètica pública. O hem pensat en una ètica poc humana I que no ha entès els girs, els quatre girs de l'ètica contemporània, però també crec que no hem entès que no es tractava d'ètica personal I d'ètica professional. Clar que és molt important l'ètica personal I l'ètica professional, però no en basta. Cal reivindicar les altres dues ètiques, que són la cívica I l'organitzativa, on la primera persona no és el jo, com a jurista, jo com a professora, o jo com a persona que té aquesta ètica personal. En la meva espai més o menys d'intimitat I vida privada, és a dir, si un és vegetarià, si un vota un partit polític, o si té una opció religiosa, o si té tants fills I com s'educa. Això pertany més a l'esfera del que diríem intimitat o privadesa. Em sembla que aquí la primera persona és el singular jo, ètica professional, ètica personal. Jo com a persona, jo com a professional. Molt bé, les dues primeres ètiques que necessitem pensar cada vegada més I millor, si volem que sigui un èxit aquesta cultura de que dona peu I per tant comencem a caminar o continuem caminant recuperant la confiança, ha de posar per sobre l'ètica del nosaltres. I aquí tots els sociòlegs, començant per Sennett o per Bauman, ens han recordat les greus dificultats que té una societat com la nostra de pensar en nosaltres, d'establir vincles. I entre altres coses, per què venim d'una antropologia hobbesiana? Fins I tot els estudis filosòfics sobre John Rawls, el gran teòric de la justícia del segle XX, han dit que en el fons les tesis antropològiques que hi ha al darrere del contractualisme I per tant del pensament de la democràcia del segle XX són hobbesianes, aquell de que l'home és un llop per a l'home. Clar, ahir tenim un tema de marc teòric. Si és Hobbes, Hobbes se caracteritza perquè parla d'un fong, d'un hongo. El fong hobbesià és una persona que s'ha creat a si mateix, que no deu res a ningú, que no vol estar en deute amb ningú I que pensa en clau contracte perquè no em fio dels altres I necessito un leviatant per a garantir. Aquestes són les nostres fonts, molt més que les russonianes I les loquianes de que l'home és bo per naturalesa. Bueno, haurem de pensar en una antropologia que no sigui tan individualista possessiva I que no sigui tan de llop. L'home és un llop per a l'home, perquè d'ahir costa molt treure confiança que no sigui més complir el contracte I per tant ens bastaria amb la llei. Però hem entrat amb l'ètica, perquè m'entès que la llei és una condició necessària, però no suficient. Ens cal una ètica que comença per fer una altra noció d'antropologia. I aquí, com que no podia ser una altra manera, no està de més reivindicar el discurs no només dels comunitaristes, sinó també de les feministes. Per què? Perquè tot neix d'una mare. La cosa se desmadra quan oblidem que no han nascut com un fong hobbesià. Hem nascut d'una mare.
a excepció del Gila, que quan va néixer la seva mare estava en el supermercat, sembla que ja no estava, tothom ha nascut d'un altre. I a més, creix com a persona gràcies a que hereda una llengua materna i que està en una terra de la que se sent que és membre. Per tant, hem de ser capaços de recuperar certes nocions de vincles més de confiança amb els altres, perquè no només som subjectes de drets i de deures, també som subjectes de necessitats i, per tant, subjectes de tenir cura. En aquest sentit, em sembla que l'ètica de la cívica i l'ètica de l'organització no té per criteri la qualitat de vida personal ni la qualitat de vida, perdó, ni la qualitat assistencial o professional, sinó la dignitat i la justícia de l'ètica cívica, i aquí ve el tema. I la qualitat total d'una ètica de la institució, d'una ètica de l'organització. Crec que el que més fort hem de fer en aquest moment per a que la llei de transparència i la nova cultura cap a la confiança que volem, el que més hem de treballar és l'ètica de la institució, l'ètica de l'organització. I per això va bé el que estem fent, crear codis i crear comitès, per entre tots pensar com volem que sigui casa nostra. I per tant, no la meva casa particular, sinó casa nostra. Això significa, per tant, tenir clars, com a mínim, les dues dimensions de l'ètica cívica i organitzativa o institucional. L'ètica, ho ha dit també abans el Xavier, l'ètica és repensar críticament les morals. Les morals, com no poden ser d'una altra manera, són epocals, són d'un context històric. I per tant, se'ns queden obsoletes, cal posar-se a l'alçada dels temps. I quan no ho fem, ens desmoralitzem, just com estem ara. Per aixecar la moral i per donar peu a la confiança, em sembla que cal recuperar la idea de que l'ètica és pensada. Que una societat del coneixement és una societat pensada i pensant. I pensem, perquè tenim problemes, tots. I quan tothom pensa el mateix és que algú no pensa. I per tant, cal pensar des de la pluralitat, cal pensar des de la discrepància, no veure en absolut la discrepància com un problema. El problema és que no hi hagi discrepància. Això significa, per tant, ser capaços d'argumentar la gran pregunta ètica, que no és tant què fem, una acció, una omissió, sinó per què ho fem. I aquí és on ens fem forts en la gestió de la complexitat. Per què és un donar raons, l'estira i arronsa, el toma i daca castellà, no? De dona'm raons, de què valors has prioritzat, és de la institució, què accions has prioritzat, és que podíem en aquest moment, quines conseqüències estàs sopesant, les negatives perquè eren en contra de la institució o de la sostenibilitat de la institució, les positives perquè ens apropem al model d'institució que volem en un determinat context, i l'argument va disposat a fer-se entendre i comprendre el perquè de les meves possibilitats i de les meves impossibilitats. Per tant, l'ètica no és només explicar què hem fet, és sobretot explicar per què. Valors, accions, conseqüències en aquest context. I des de l'ètica cívica i des de l'ètica de l'organització. Però a més, l'ètica també té una altra dimensió, no menor, que és les emocions. No es pot fer res sense entusiasme. No podrem fer això si des de bon començament no ens ho creiem. No ho crearem si no ens ho creiem. I per tant, està bé tenir l'emoció de l'entusiasme. Es toca fer-ho nosaltres, perquè som nosaltres la generació que ara està liderant unes institucions. Si no ho fem nosaltres, les generacions que venen se trobaran amb una manca de feina que ens poden demanar responsabilitats per no haver-ho fet. No? I les emocions que es poden ajudar són l'entusiasme, essencial. Però després també estan el que Williams va anomenar emocions vermelles i emocions blanques. Les emocions vermelles són aquelles en què quan ho presentes en públic te poses vermell. I a vegades te poses vermell tu perquè te fa vergonya de tu, però a vegades és vergonya aliena. Però l'emoció blanca és, i jo la reivindico en contra de moltes discussions de l'autoajuda, l'emoció blanca del remordiment de consciència, de la culpa. Em sento culpable, seu sobre la culpa. La culpa no és dolent, no és terapèuticament dolent perquè nietzscheanament hem de recuperar la mentalitat judeocristiana. La culpa te posa sobre avís de que no has tingut suficientment cura d'alguna cosa i estem aprenent. I per tant, una cultura de la confiança
també necessita una cultura de la reconciliació i del perdó. I aquest és un tema que haurem de pensar com a país. Per què? Perquè ens equivocarem. Però no perquè siguem corruptes o amb mala voluntat. No sé en qui esteu pensant vosaltres, però hi ha molta gent aquí pensant. És una qüestió de dir, som humans, i l'humà, si hem fet un sistema penitenciari que creu en la rehabilitació i en la reinserció, i tenim una justícia penal que creu en la cultura de la rehabilitació, a nivell polític i a nivell de ciutadà hem de també ser capaços de pensar una ètica que és capaç de treballar les emocions blanques del remordiment, que a mi em podria passar, de la culpa, a mi em podria passar, i de donar segones oportunitats si la persona fa un propòsit d'esmena. I acabo. Si no som capaços de construir una cultura de la pau, de la pau i, per tant, de la confiança, tindrem una cultura de la por, és a dir, del control, de la biopolítica. Però el mateix Foucault, al final de la seva vida, va incorporar una altra noció que va anomenar biopoder, el poder de la vida per obrir-se pas a una vida que és capaç de gestionar la llibertat. Si no som capaços de crear una cultura de confiança, acampa el que tenim, la cultura de la por, del control, i en comptes d'una cultura de l'atenció a la ciutadania, tenim una cultura de tensió i, per tant, una cultura a la defensiva i de conservadorisme legalista. Jo em limito, com Eichmann, a complir ordres. Jo me limito a aplicar la llei. I saps què passa quan tenim aquesta cultura? Que ningú s'apunta perquè hem passat de l'eròtica del poder a l'anorèxia del poder. Ningú el vol perquè no compensa. I hem passat d'en comptes d'una institució pensada i pensant a la burocràcia. Ah, jo me limito a aplicar el protocol. Em sembla que si m'he explicat, aquí es tracta més de pensar prudentment. Per tant, ens interessa crear i creure en una cultura que, com he dit, és educativa, ens estem formant. Cal fer-la créixer. I tots els que ens dediquem a educar, o professionalment o també com a pares, sabem que educar implica deixar un espai i un marge de llibertat, de confiança. I implica també delegar responsablement i, per tant, necessitem unes administracions que siguin col·laboratives, que siguin relacionals, que no sospitin a priori perquè és privada o perquè ve d'aquesta persona, sinó que els tècnics i els polítics siguin conscients de que han de discutir, debatre i deliberar molt més, molt democràticament, molt més horitzontalment del que la nostra tradició, que moralment no es caracteritza, no tenim, no? Aquesta cultura de jerarquies excessivament horitzontals, excessivament burocràtiques. Acabo, per tant, dient que les polítiques del tenir cura passen per ser conscients de que, a part de tenir un estat de dret potent, també tenim institucions febles, institucions vulnerables contínuament. No són estats de drets a protegir, també són estats de necessitats, en el sentit més ètic de la paraula de que s'han de protegir, que s'ha de tenir cura d'aquestes institucions. I és com un nadó que, com que és tan feble, no el toquem. Com que tinc tanta por de si tocar-lo ho faig malament, no es trenca, no el cuidaríem. Protegir significa nodrir-lo. I nodrir-lo significa estar disposat a aprendre a cuidar una institució del segle XXI que no és la del segle XVIII ni la del segle XIX. I això significa trobar el terme mig entre els dos extrems, que són dos vicis. L'excés, protegir-lo massa, i el defecte, no protegir-lo en absolut. Crec que venim del no protegir-lo en absolut i ara ens podem passar a protegir-lo tant que tenim una cultura de la biopolítica sobre el propi servidor públic i el tenim congelat. I el fred conserva, i el gavi de la institució, però conservat de fred, de que aquí no hi ha el caliu i la temperatura adequada de calidesa perquè la gent amb confiança i amb tranquil·litat pugui pensar bé i ser creativa. Quan un té por, no es pensa bé. Vigilem, per tant, en estar tan disposats a mostrar-ho ara tot que perdem més temps mostrant que treballant. Ens està passant ja.
a les universitats també. No només he de treballar, he de demostrar sobretot que treballo molt. I si treballo molt però no ho demostro, sembla ser que no treballo tant. Per mi és molt important trobar el terme mig entre què mostrem i què estem treballant per a després poder mostrar, però a vegades ens posem a mostrar i no estem treballant perquè estem mostrant. Es tracta, per tant, d'explicar cada vegada més i millor que comprenem la història de la nostra cultura, que no és de confiança, la comprenem i, per tant, entenem la violència de la ciutadania. Entenem la situació d'on venim i ens posem, ens proposem i ens exposem a l'aprenentatge. L'aprenentatge de que el respecte a la institució no és un respecte d'en fa por, és un respecte de mirada atenta, de prestar atenció a una institució que era bastant més feble del que pensàvem. Volem una administració cortès, és a dir, clara, encara continua sent difícil llegir algunes cartes que venen de les administracions i entendre-les. Volem una administració propera, és a dir, personalitzada, no universalista, substitucionista, com ha dit Benjavid, sinó una administració universalista per a qualsevol persona, a qualsevol lloc, en qualsevol moment, però interactiva, és a dir, centrada en la persona, atenent a la necessitat de la persona, no a tots igual, sinó des de l'equitat. Necessitem una administració que és moderna perquè treballa amb tecnologies i és facilitadora, però no oblida mai, no oblida mai, que ha de prioritzar i, per tant, ha de saber gestionar a qui li dona prioritat. I la prioritat no hauria de ser només per els grups d'interès o pels lobbies, sinó també per la prioritat que l'organització ha decidit posar-se. Per això és interessant, insisteixo, no oblidar que els protocols que ara us presentaran són necessaris, indispensables, ajuden a saber per on anirà la cosa. Però la institució no pot ser un autòmata merament aplicadora de protocols, sinó una administració personalitzada que posa servei al servei de les persones a les que volia que en tot moment haguessin confiat en ella. Moltes gràcies.